per donar-li un significat més, diguem, folclòric i que tothom pugui participar a lo que impliquen els tractats de lliure comerç. Els tractats de lliure comerç, llavors ho explicarem més detalladament de què va, però en aquest es prega per favor en els sectors principals que se posin a la vista. Els sectors principals. Tenim aquí a la banca, a la gran banca. Tenim aquí a un empresari de les corporacions transnacionals i a una senyora d'una gran fortuna. Com veus, estan molt contents i se reparteixen els seus negocis, els seus augments. No, mos heu de donar qualque cosa, que mos donau. A vosaltres. Mira, mos donen paradisos fiscals, mos donen comptes a Suïssa, el banquer, que mos dona el banquer, hipoteques, i vol hipoteques, se dona hipoteques, preferent, i vol preferent, fons de pensió, se reparteixen fons de pensió, hipoteques, preferent, no preu. Aquí tenim produccions petrolíferes, transgènic, activitat privada, educació Nosaltres som perquè, bueno, ara que has de comprar Repsol. Hombre, aquí és d'Esquerra Republicana. València, allà on està molt interessant el seu negoci amb els banquers. Els coneixem en aquest senyor, que algú el coneix. És el Premi Nobel de la Pau. Déu-n'hi-do, l'aplaudiment. Un aplaudiment pel Premi Nobel de la Pau.
tanca.